Gràcies, Èlia, per la presentació i gràcies a tothom que ha pogut venir amb aquest, bueno, venir, assistir en aquesta conferència en línia. Intentaré no passar-me els 20 minuts. Com bé ha dit l'Èlia, jo us presentaré els resultats d'un estudi que vam realitzar el juliol passat, per tant, ara fa gairebé un any, juntament amb l'Observatori Català de la Joventut. I també algunes cosetes que m'han anat avançant. No explicaré tot l'informe perquè em centraré més aviat en els problemes de salut mental, que al final és el tema que ens ocupa en aquesta sessió, però us deixarem el link per si algú està interessat o interessada en alguns altres aspectes que també hem estudiat en aquest informe. Així que, bueno, us compartiré la pantalla, que he preparat una petita presentació per guiar el que aniré dient. Es veu la meva pantalla? Sí, perfecte, Eva. Vale, perfecte. Doncs, com us deia, la meva intervenció o una mica l'estudi que vam fer es titula La població jove davant de la Covid-19, condicions de vida, ocupació i desigualtats en salut, en aquest cas mental. I consisteix en l'anàlisi de l'enquesta sobre l'impacte de la Covid-19. És un estudi, com us deia, que vam fer el juliol passat juntament amb les investigadores Mireia Bolívar i Mireia Julià. Ara. Primer de tot, volia donar-vos una mica de context. No crec que digui res que ningú sàpiga o que no hagi sentit a parlar, però bueno, és una mica per contextualitzar el que us aniré dient a continuació. I és que el binomi que constitueix la joventut i la salut en aquest context de la pandèmia ha sigut un binomi més aviat invisibilitzat. I què vol dir això? Vol dir que quan va començar la pandèmia es va posar tota l'atenció tant de les institucions com dels serveis sanitaris, serveis socials, etc., excepte, evidentment, de tots els serveis especialitzats en la joventut, es van posar tota l'atenció en el que era frenar la Covid, en el que era evitar mortalitat, evitar contagis, etc. I, per tant, es va deixar de banda tota aquella població que presentava o bé un millor pronòstic, una baixa mortalitat per Covid. I dins d'aquesta població que dic, hi ha, evidentment, la població jove. Ara bé, el fet que presentin un millor pronòstic o una baixa mortalitat de Covid no vol dir que no hagin patit al llarg d'aquesta pandèmia altres problemes de salut i especialment de salut mental, com veurem a continuació i també diran les altres companyes. La joventut, ara ho veurem, ha estat especialment afectada en termes de salut mental i això ha estat un aspecte molt infravalorat al llarg d'aquesta pandèmia. De fet, segurament us ressona aquesta frase que s'ha relat molt en el context de la pandèmia, que és que la Covid ens afecta a tothom per igual. Doncs bé, pensem que no és així i, per tant, el punt de partida que vam prendre a l'hora de començar aquest estudi va ser de la triple crisi de la Covid-19. És a dir, no només la crisi de la Covid en si mateixa, sinó la crisi sanitària. En sanitària em refereixo tant a la malaltia de la Covid en si com als altres problemes de salut que han aparegut, problemes de salut mental, que en parlarem molt, però altres problemes també com càncers per la falta de cribatges o falta de seguiments a col·lectius de risc, etc. També la crisi econòmica, que segurament també tothom n'ha sentit a parlar, atur, ERTOs, etc. I finalment la crisi social. El que creiem és que és necessari estudiar la interrelació entre aquestes tres crisis per entendre, per una banda, la càrrega total de salut que ha comportat la pandèmia, això que us deia, Covid més altres problemes de salut que han emergit al llarg d'aquest any que portem de pandèmia, i també les desigualtats en salut, en aquest cas mental. I aquestes desigualtats en salut, què són? Doncs són aquelles diferències en salut que són sistemàtiques, però també són injustes i evitables, i es produeixen entre grups poblacionals definits en els àmbits social, econòmic, demogràfic o geogràfic. Per tant, per estudiar aquestes desigualtats en salut, vam agafar la perspectiva dels determinants socials de la salut, que al cap i a la fi el que entenen aquesta perspectiva és que la salut o la construcció de la salut va més enllà de la genètica o de la biologia de cada persona i es defineix en l'entorn social en funció de l'organització social, política i econòmica i els eixos de poder que acaben constituint doncs, l'accés de les persones, l'accés diferencial de les persones a diferents recursos, al sistema sanitari, a un bon habitatge, a uns bons ingressos, a una feina estable i digna, etc. I, a més, també aquí incideixen els eixos de desigualtat social, que al final són els que estructuren qui patirà una millor o pitjor salut dins d'una mateixa societat, com són el gènere, l'edat, que és on posarem el focus, l'ètnia, etc.
Per tant, el nostre focus, a part de posar-lo, evidentment, sobre l'eix de l'edat o de la joventut, també volem centrar-nos en el que són les condicions d'ocupació i de vida d'aquesta joventut i de la gent que no és tan jove, per posar una comparativa de cicle de vida, per dir-ho d'alguna manera. Per fer tot això, vam centrar-nos, com us deia, en l'enquesta sobre l'impacte de la Covid-19, que és una enquesta que vam fer al Centre d'Estudis d'Opinió. És una enquesta que la van contestar 14.941 persones que tenien més de 16 anys i que eren residents a Catalunya, 1.469 de les quals eren joves, i dir que en aquest estudi entenem com a persones joves a les persones que tenien entre 16 i 29 anys. També un aspecte important és que el treball de camp, és a dir, quan les persones van poder contestar aquesta enquesta, era entre l'11 i el 15 d'abril de l'any passat, que no sé si us recordareu, però entre l'11 i el 12 encara estàvem en aquells dies d'alta restricció, en què totes les activitats no essencials estaven prohibides i, per tant, estava pràcticament tothom confinat domiciliàriament. I del 13 al 15 d'abril ja van començar a permetre les activitats productives, o sigui, les feines no essencials. De manera que, bueno, aquest marc és una mica important a l'hora d'entendre els resultats que observarem. Dir també que aquesta enquesta es va fer online, amb un mostreig no probabilístic, que és que cada persona que responia a l'enquesta se li demanava que transferís l'enquesta a altres persones conegudes per augmentar la mostra, per dir-ho així. I això va ser molt útil perquè vam aconseguir una mostra molt àmplia, però també hi ha biaixos, i és que tenim una infrarepresentació molt gran de població estrangera. Al final, també la població estrangera és una de les poblacions que més ha patit els efectes nocius de la Covid, tant a nivell econòmic, social com de salut. Per tant, al cap i a la fi, és bastant probable que els resultats que us mostraré estiguin una mica infraestimats. I no res, dir també que aquestes dades veureu que les complementarem amb dades d'ocupació de l'enquesta de població activa i que us presentaré anàlisis descriptives, de regressió i de mediació. Per tant, començant una mica el que us deia, abans de parlar de salut, el que m'agradaria és parlar de la crisi social, la crisi econòmica que ha sigut especialment punyent en la joventut. I és que, per una banda, la joventut en el mercat laboral ja venia d'unes tendències molt, molt desiguals. Venien d'una crisi del 2008 amb unes taxes d'atur juvenil que no s'havien recuperat i que seguien sent molt més altes que les taxes d'atur de població no jove. De fet, com veieu aquí en aquest gràfic, aquesta és la taxa d'atur de la població adulta i està molt per sota de la taxa d'atur juvenil. Ara bé, des que va començar la pandèmia de la Covid, doncs aquesta tendència es va allunyar moltíssim. I és que el creixement interanual de la taxa d'atur, és a dir, quan ha crescut l'atur el 2020 respecte al 2019, entre la població de 30 anys o més va ser d'un 3,9%, com veieu aquí, mentre que en la població jove va ser fins a un 23,2%, que és una xifra molt, molt alta. Per tant, tot això, a què em refereixo? Em refereixo que estem partint d'una població que ja venia marcada per un context de desigualtat pel que fa a condicions d'ocupació i que aquestes desigualtats s'han emfatitzat. Però no només en termes d'ocupació, sinó que això també s'ha vist reflectit en que ha incrementat el risc de pobresa i d'exclusió social. De fet, això sí que ja són dades de l'enquesta que us comento. Quan es preguntava a les persones a l'enquesta si havia canviat la seva situació econòmica de la llar, el 44,4% de les persones joves deien que havia empitjorat, i això ho feia un 39,4% de la població 30 anys o més, que també és una xifra molt alta, però és relativament més baixa que en el cas de la població jove. També quan es preguntava pel temps que podrien aguantar sense ingressos, fins gairebé la meitat de les persones joves, un 48,7%, deia que podria aguantar menys de 2 mesos. El 16,3% de les persones joves havia hagut de recórrer a l'ajuda econòmica de familiars, mentre que això només passava en un 7,7% dels casos de la població adulta. El 14,5% havia considerat anar a treballar a l'estranger, tornant a la tendència de fuga de cervells que es deia de l'època. Així que al cap i a la fi totes aquestes dades enfatitzen el que us deia una mica, no? Que ha incrementat el risc de pobresa, que la inseguretat econòmica, la dependència econòmica familiar, i al final tot això el que reforça
és, per una banda, la debilitat de la protecció social orientada a la joventut, que ja existia abans de la Covid, però que ara s'ha posat més de manifest, que la població jove també ha pogut acumular menys recursos amb els que fer front a una contingència d'aquestes, i, finalment, que el nostre estat del benestar, el d'aquest país, és molt familista i, per tant, en un context així en què s'ha troncat l'autonomia financera i residencial d'una població, s'ha hagut de recórrer molt a la família, de tal manera que les desigualtats socials dins de les pròpies famílies s'han transmès a la població jove. És a dir, les famílies que tenien més recursos per donar suport a aquestes persones joves que depenien d'ells o elles han pogut permetre que aquestes persones se'n surtin, mentre que les famílies amb menys recursos, doncs, evidentment, han pogut donar menys. Així que es reprodueixen les desigualtats socials a través de les generacions. Per tant, tot això, el que us deia, desigualtats. Sí? Hi ha grups socials més vulnerables que han acumulat desavantatges en el marc d'aquesta pandèmia. Per exemple, si mirem la població jove en general, veiem que un 30% deia que tindria dificultats per arribar a finals de mes, un 48,7%, com us he dit abans, deia que tindria inseguretat econòmica i el 16% dependència econòmica de familiars. Ara bé, aquestes xifres pugen moltíssim si ens fixem ja no en la població jove en general, sinó en la població jove que està en atur o sotmesa a un ERTO en el moment de l'enquesta. I també a les persones joves emancipades que no tenien estudis superiors. Per tant, tot això, al final, és que plou sobre mullat, que és que les persones que més estan patint els efectes nocius de la pandèmia a nivell econòmic i a nivell social són les persones que ja estaven pitjor abans de la pandèmia. De fet, si mirem quines són les persones que van contestar que la situació econòmica des de la pandèmia havia empitjorat, el 67,8% d'aquestes persones eren les que ja tenien dificultats abans de la pandèmia. I això s'ha vist traduït, com us deia una mica al principi, en problemes de salut mental, especialment en la població jove. ¿Vale? Si bé és veritat que la població jove és la que tenia menor percepció de que la Covid representés una amenaça per la seva salut personal, sí que també era la població que més sentiments de tristesa i angoixa, juntament amb la població entre 30 i 44 anys, és a dir, la població que encara és jove també, però que ja està en una etapa del seu cicle de vida més avançada, doncs són les persones que més problemes de salut mental han referit. I a més, no es distribueix de la mateixa manera aquests problemes de salut mental, en aquest cas tristesa i angoixa, dins de la població jove. Trobem desigualtats de gènere i és que les dones joves són les que han patit estats d'ànims més adversos. I per tant, tot això al final són problemàtiques estructurals que acaben esdevenint un problema de salut pública que va més enllà de la pròpia Covid i que per tant també s'ha de posar un èmfasi perquè és preocupant per tota la població i no només per la població jove en general. Llavors, a partir d'aquí, el que vam intentar fer quan vam veure això de que la població jove, per una banda, tenia més dificultats econòmiques, també havien patit més conseqüències negatives en el mercat laboral, vam intentar veure si era l'edat el que feia que... O sigui, si aquests sentiments de tristesa i d'angoixa més presents en la població jove es devien a l'edat en si mateixa i a la falta de socialització que ha comportat la Covid, el troncament del seu cicle de vida, etc. O si estava mediada per la situació econòmica, és a dir, pel fet de que l'edat, la joventut, porta a que pateixis una situació econòmica pitjor o una situació d'ocupació pitjor, si és això el que explica aquests sentiments de tristesa o d'angoixa. No sé si aquest gràfic s'entén, evidentment no em guanyaré la vida sent dissenyadora gràfica, però bueno, més o menys el que intenta representar és el que us acabo d'explicar. Aquestes anàlisis, que es diuen anàlisis de mediació, les vam controlar pel nivell d'estudis i per la composició de la llar, perquè creiem que era important controlar segons si la població jove vivia encara amb les seves famílies o estava emancipada. També dic que aquestes anàlisis les vam separar per homes i per dones, perquè com hem vist, hi ha hagut més problemes de salut mental en les dones joves que en els homes joves i, per tant, pensàvem que podia també això explicar diferències entre un grup i altre. Llavors, el que vam acabar veient, un cop vam haver fet els resultats, no us he posat números, però si algú els demana, els hi passaré. Aquests números no són a l'informe que us he comentat, però parteixen del mateix estudi. El que vam veure, per una banda,
era que en el cas dels homes, els homes joves no estaven en una situació econòmica pitjor que els homes que no eren joves, o que eren 30 anys o més, per dir-ho així. No hi havia diferències entre qui reportava que tindria dificultats i qui no. Ara bé, sí que és veritat que les persones, homes, que deien que tindrien dificultats econòmiques, independentment de si eren joves o no, referien més sensacions de tristesa i d'ansietat. Per tant, ens trobem davant d'un context en què la situació econòmica és important a l'hora d'explicar la tristesa i l'ansietat, però això no és una idiosincràsia dels homes joves. També veiem que l'edat sí que es veu relacionada, en el cas dels homes, amb una situació d'ocupació pitjor, concretament amb la d'estar acomiadat o acomiadada o haver tingut un ERO. Però en aquest cas, estar acomiadat o acomiadada no implicava més sentiments de tristesa o ansietat. Ara bé, l'edat en si mateixa, la joventut, sí que es relacionava amb la tristesa i l'ansietat. És a dir, què tenim aquí en termes globals? Que els homes joves pateixen més tristesa i ansietat, però que això no s'explica per la situació econòmica o per la situació d'ocupació, sinó que s'explica per altres factors intrínsecs de l'edat jove. En el cas de les dones, sí que era una mica diferent això, i veiem que en aquest cas sí que les dones joves tenien una situació econòmica pitjor que els homes joves, ai, que les dones no tan joves, perdoneu, tenien més dificultats econòmiques i això acabava explicant més sentiments de tristesa i d'ansietat. Per tant, en aquest cas, les dones joves ja no només presenten més tristesa i ansietat que les dones no tan joves per un tema intrínsec de la seva joventut, sinó que també és perquè tenen més dificultats econòmiques. I l'altre aspecte que veiem era que, com en el cas dels homes, les dones joves havien patit més acomiadaments i més eros que les dones no tan joves, però de nou això no explicava la tristesa i l'ansietat. Per tant, després d'haver-vos dit tantes dades i tantes fletxes, tot això, de quina manera ho resumim? Per una banda, que la població jove, tot i ser un col·lectiu altament invisibilitzat en el marc d'aquesta pandèmia, està sent afectada triplement. Per una banda, té una major afectació laboral i econòmica, també tenen més problemes de salut mental i també segurament que tots i totes heu sentit a dir que la població jove està més estigmatitzada i criminalitzada davant l'aparició de rebrots i l'expansió de la Covid. Per tant, no només no s'està parant atenció en que aquesta població jove tingui més problemes de salut mental i estigui patint conseqüències de la pandèmia que són preocupants, sinó que, a més, es criminalitza dient sou responsables de que hi hagi rebrots, sou responsables de no complir les mesures. Tot això el que fa al final és eixamplar unes desigualtats socials que ja existien abans de la Covid però que s'estan fent més profundes i també es posa èmfasi en la responsabilitat individual de manera que s'invisibilitza el marc de desigualtat social en què es produeix la salut i la qualitat de vida. Què vol dir això? La gent jove se salta les normes, la gent jove no busca feina, la gent jove, etcètera, etcètera, quan en veritat el que està passant és que hi ha uns problemes estructurals que estan generant que totes aquestes tendències es reforcin entre elles i acabin vulnerabilitzant encara més la població jove. Per tant, tenim necessitat de canviar l'abordatge de la pandèmia i això crec que en parlarem més profundament més endavant. Per una banda, s'ha de posar la mirada sobre la càrrega total de la malaltia i no només sobre la Covid en si. S'ha de mirar la salut mental i probablement es parla que esdevindrà una nova pandèmia. I també s'han d'implementar polítiques que redueixin les desigualtats socials, la inseguretat davant de la contingència que ha suposat la Covid i el risc d'exclusió social entre les persones joves, especialment aquelles més vulnerables, que són les que ja estaven en una situació més difícil abans de la pandèmia. I més o menys això és tot el que us volia dir. Si hi ha alguna cosa per la que he passat massa de pressa, la puc tornar a repetir sense problemes, o si hi ha alguna pregunta, estaré encantada de respondre-la. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Eva, sobretot per l'esforç de síntesi i que t'has ajustat moltíssim al temps, t'ho agraïm molt i crec que per començar la jornada d'avui doncs, ens ha clarificat, no? I ens ha posat en ment en quina situació ens trobem. Doncs, tot seguit, passem la paraula a la Cristina Lombardia. Ella és psiquiatra, és la cap del Centre de Salut Mental Infantil i Juvenil del Gironès i del Pla de l'Estany de l'Institut d'Assistència Sanitària.
I a ella li hem demanat doncs, que ens faci una, no? una petita aproximació a què entenem per salut mental, quins factors són més estressants en relació a la població jove, també una mica que clarifiqui quin és el sistema d'atenció no? a salut mental, una petita pinzellada per, ja que estem parlant de salut mental, doncs evidentment hem de clarificar una mica els conceptes. Doncs res, agrair-te de nou la, que acceptessis i tot teu, Cristina. Qualsevol cosa, som aquí. Vale? Vale. Gràcies. Vale. Dejar, a veure, com... Va. Perfecte. Espera, que quiero... Espera, que lo voy a poner... En presentació, molt bé. Sí. Bueno, primero daros las gracias al equipo de DC Girona por haberme invitado a participar y a compartir ¿no? esta jornada que yo pienso que es de mucho interés, pero como veréis después, de mucha necesidad. Yo voy a hablar de adolescentes y pandemia. Adolescentes, ¿no? entendiendo ya como una población mucho más joven que de la que hablaba antes Eva. Y empezamos un poquito, es decir, yo siempre empiezo con frases para un poco ver qué es la adolescencia, frases que han dicho personas conocidas, no las voy a leer para poder ir más rápido, pero si os fijáis y como bueno, os dejaré la presentación para que después vosotros podáis ver cómo en la adolescencia hay síntomas como la euforia, la desesperación, el desprecio, el progreso, la inmadurez, la irresponsabilidad, es decir, todo características que nos pueden hacer pensar a veces en la salud mental. ¿Qué pasa en la adolescencia? Para todos los que trabajamos en el campo infanto-juvenil, conocemos bien que la adolescencia es una etapa de transición importantísima que está llena de cambios y de crecimientos muy rápidos, quizás la tan importante como la vida del lactante, y donde los adolescentes experimentan emociones, experimentan sensaciones a veces muy ambivalentes y contradictorias. Hay un aspecto, quizás yo como psiquiatra lo recalco, que es en la adolescencia donde muchos de los circuitos cerebrales están creando, nuestro cerebro crea circuitos nuevos que van a ser muy importantes para desarrollar los procesos racionales del adulto. También estamos afianzando muchos circuitos de las funciones ejecutivas que serían las que nos harán hacer exitosas. Estamos integrando todo el pensamiento racional con el cerebro emocional. Yo y otro aspecto que yo siempre cuento en mis charlas, que es la poda sináptica. Que la poda sináptica es que en esa época de adolescencia nuestro cerebro va cortando o podando muchos circuitos que no considera necesarios y solo va a dejar aquellos que son para nosotros importante, con lo cual es un camino de oportunidad importante. Y estos circuitos cerebrales se van a ir moldeando y enriqueciendo con los estímulos que nos da el medio de los compañeros, la familia, el medio, etcétera, y que exigen un buen estado nutricional, es decir, a través de una dieta y un sueño variado y equilibrada, pero llevar también una vida saludable desde el punto de vista mental, hacer practicar deporte diariamente, mantener una buena calidad de sueño, tener practicar ocio, tener lo que llamamos reserva cognitiva, es decir, poder tener algunos apoyos que nos ilusionan, nos motivan y nos permiten compartir o utilizar nuestro tiempo. Es decir, que todo lo que alimenta, que estimula nuestro cerebro, también lo alimenta. Os pongo aquí un ejemplo de cómo la adolescencia son muchísimos cambios o cambios a nivel físicos, biológicos, que quiere que son producidos por hormonas y hormonas que actúan sobre todo nuestro sistema cerebral, con lo cual también acompaña muchos cambios psicológicos y cambios sociales.
Y que vemos los adultos o el resto de las personas cuando vemos adolescentes. Y esta visión es universal, ocurre en todos los países, en todas las culturas y también en todas las edades. Vemos a chicos que se mueven entre la dependencia y la independencia, donde empieza a aparecer recelo hacia los padres, donde aparecen cambios de humor, donde a veces aparecen sentimientos de vacío. Es donde aparece una gran preocupación por el aspecto corporal, por la apariencia, por el atractivo. Es cuando empieza a aparecer el interés por la sexualidad, cuando empezamos a integrar más el grupo de amigos, realizamos más amistades, hacemos lazos más fuertemente emocionales, iniciamos el contacto con el sexo y también nuestra identidad sexual. Y nos vamos identificando, vamos empezando a tener, a pensar ya en nuestro, en qué queremos ser de mayor. Empezamos también a tener un pensamiento más abstracto, a necesitar más intimidad. Empiezan a aparecer muchos más impulsos, impulsos que tienen que ver con el consumo, con la sexualidad, con el gasto, etc. Y también empieza a aparecer una mayor lucha contra la autoridad. Pero el adolescente no lo podemos ver desde un microsistema, lo tenemos que ver desde un modelo ecológico mucho más amplio, donde cuando veamos a un adolescente tenemos que ver ese mesosistema formado por la familia, por los iguales, por la escuela, por el vecindario y a su vez un mesosistema que estaría la familia más extensa, los medios de comunicación, los gobiernos locales o ayuntamientos, la iglesia local y ya un macrosistema donde estaría el gobierno global y los valores que tiene esa sociedad, así como también las ideas religiosas. Y este modelo que siempre ha sido un modelo de referencia para el adolescente, con la pandemia cobra muchísima más importancia. ¿Qué pasa con la familia del adolescente? Pues que la comunicación familiar va a ser fundamental para permitir el desarrollo de estos menores. Pero esta comunicación familia y joven durante esta época es una relación mucho más frustrante porque cambia, porque se producen muchas situaciones a las nuevas tanto para los jóvenes como para la familia, ¿eh? Es un proceso de doble vía y va a requerir que esta nueva comunicación le demos un tiempo de ajuste para ir viendo cómo fluye. También va a ser muy importante para que esa relación familia-adolescente sea exitosa una serie de características que yo os pongo aquí, cómo va a ser muy importante que sea un estilo democrático, que se oriente a la conversación, a escuchar a los demás, a participar con libertad y que se enseñen a gestionar los conflictos, pero desde la empatía, desde comprender al otro, con unos elementos que van a ser muy importantes como es la escucha, la empatía, la asertividad y la autorregulación. Pero también en ese mesosistema, como hablaba antes, además de la familia están los iguales. Todos sabemos la importancia que tiene el grupo de iguales para los adolescentes y cómo los compañeros son muchísimo más influyentes que cualquier adulto. Y cualquier adolescente acepta mucho mejor y más rápido cualquier idea y cualquier cambio aportado por un joven. Y de allí podemos ver el éxito que tienen actualmente los youtubers, los it-girl, donde ideas o comentarios rápidamente se esparcen como si fueran verdaderas epidemias, ¿eh? Y esta importancia del igual vamos a tener que tenerlo presente cuando queramos pensar en estrategias. Por otra parte, en relación con los iguales, es conocido que la experiencia más traumática del ser humano y sobre todo de los adolescentes es la pérdida de estas relaciones personales. Y esto puede llegar a grandes problemas de confianza y de seguridad en el menor. Los iguales no solo se relacionan físicamente, sino que también se van a relacionar vía online. Cada vez hay más grupos de iguales que bien pueden estar
ideados para compartir intereses, creencias, preocupaciones, ocio. Y al igual que estos grupos online pueden tener un efecto positivo, también tenemos que estar advertidos de los riesgos, porque muchas de las conductas que proponen se generalizan y se mimetizan con una rapidez enorme. Claro, con todo esto, hablar de trastorno mental en el menor es un poco complicado. ¿Dónde está el punto para referirnos que ese menor tiene un problema de salud mental o que ese menor es un trastorno mental o que son los cambios propios de la adolescencia? ¿Quién nos va a decir un poco dónde está el punto de cambio? Pues probablemente será cuando las conductas y alteraciones sean de gran intensidad y de gran durabilidad. Y cuando un menor veamos que empieza a cambiar el patrón del sueño, el patrón alimentario, que su rendimiento baja, que cambia la higiene o ese adolescente pierde funcionalidad, quizás todos tenemos que explorar y evaluar qué está pasando y fijarnos en tres aspectos que engloban muchos más, pero que son tres ejes: la familia, la dinámica, si hay armonía familiar, qué problemas hay, también están los económicos, etcétera, las redes sociales, qué está ocurriendo entre este menor y todo lo que son la tecnología, y las brechas de madurez. Y esto es muy importante, y es la madurez física y mental, porque es muy importante. Físicamente se sienten muy maduros, pero a veces vemos chicos que son muchísimo más inmaduros a nivel más psicológico o a nivel más de personalidad. Y muchas veces estos trastornos mentales surgen y cada vez está más interiorizado en el modelo biopsicosocial como una combinación de muchas cosas. Tenemos las características temperamentales, la vulnerabilidad genética, porque sí que hay muchos trastornos que cada vez descubrimos, toda la parte hereditaria, situaciones de estrés y la influencia del ambiente. Y todo ello nos va a dar parte de este modelo biopsicosocial que tan presente vamos a tener ahora durante la pandemia. Con todo esto, que ya de por sí da para hablar mucho, nos llega a finales del 2019 un virus, y un virus que ataca a toda la población, de todo el mundo, de todos los niveles, y a los individuos de una manera cada una individual y particular. Claro, esta pandemia ha tenido un cambio o está produciendo una serie de cambios en las dinámicas sociales que estamos viendo que va a incidir en la manera de expresar la enfermedad mental y también la manera de atenderla. Y aquí hemos estado todos atendiendo de una manera que era nueva, ¿eh? La salud mental y el bienestar de las sociedades, como antes también nos ha comentado Eva, se ha visto afectada por esta crisis. Pero esta crisis tiene dos peculiaridades muy importantes. Una, que es las medidas que se han puesto para intentar frenar el impacto ha sido el distanciamiento social y la cuarentena. Y por otra parte, la repercusión en la situación económica, con lo cual ha producido un cambio en el entorno psicosocial y situaciones de estrés para casi todos los ciudadanos, que además han ido progresivamente acumulándose. Y estas situaciones de estrés han afectado directamente a los niños, a los adolescentes y a las familias. Y así nos vamos viendo cómo va afectando al adolescente, pero por afectación, decisiones que se han tomado en esos sistemas, es decir, en el gobierno, han ido afectando al microsistema y al mesosistema. Uno muy claramente afectado, los centros educativos y los centros académicos de todas las edades. Y esto ha tenido una gran repercusión
tanto a nivel académico como social y, como antes decía Eva, de forma diferente según el nivel económico de las familias. Se ha producido una ruptura de horarios y una ruptura de rutinas y también se han perdido aquellas factores que nos ayudaban a manejar el estrés, llevándonos a un distanciamiento físico con el grupo de iguales y también a cancelar actividades de ocio fuera del hogar, que eran dos de las actividades de los adolescentes para combatir muchas veces las situaciones adversas. También ha afectado al bienestar físico. Los chicos han vuelto menos activos, pasan más tiempo delante de las pantallas, con patrones de sueño irregular y con dietas menos saludables. Y hemos observado cambios de peso, tanto en ascendencia como en descendencia. También ha aparecido la incertidumbre, la preocupación por el futuro. Chicos que estaban en cambios de ciclos, los que tenían que pasar a hacer la selectividad, los que tenían que hacer pasar el ciclo. Muchos de estos chicos, o los que tenían que pasar de primaria a secundaria, se han quedado con una incertidumbre de dónde irían, cómo lo harían y qué pasaría. Y todo esto lleva a pensar fácilmente cómo el adolescente puede experimentar irritabilidad. Se han sentido aislados, decepcionados, se han cancelado todos aquellos espacios lúdicos que presentaba también la escuela. También se han sumado otros factores que han multiplicado el estrés, como esa duración prolongada del confinamiento sin saber cuál iba a ser el final, el miedo a la infección, la frustración, el aburrimiento, la información inadecuada que iba en recibimiento, la falta de espacio de intimidad en el hogar y la pérdida financiera de la familia que ha afectado a todos. Y aquí pienso que a todos los estamentos sociales, a los más favorecidos y a los menos favorecidos. De tal manera que todo esto nos puede hacer pensar lo fácil que es sentir que un adolescente se comporte o manifieste conductas que hasta ahora no las había tenido. Pero también, si habíamos visto que los padres son un poco los encargados de ayudar a los hijos, ¿qué nos ha pasado con las familias? Pues estas familias, las que han tenido suerte y han tenido que hacer y han podido hacer trabajo telemático, han tenido que hacer trabajo telemático en casa a la vez que apoyar a educar o ayudar a sus hijos sin ningún tipo de apoyo externo. Por otra parte, están las propias ansiedades que tenían las familias con las noticias catastróficas, con los miedos al contagio, con la posible enfermedad o pérdida familiar y con su propia preocupación en torno al trabajo. Y para los que viven, como antes comentaba Eva, en hogares de bajos ingresos y hacinados, todos estos desafíos han aumentado. Y todas estas condiciones socioeconómicas agudizan más la vulnerabilidad de los jóvenes, como es el acceso a una alimentación sana, la aparición de situaciones de violencia intrafamiliar, situaciones de abuso infantil, maltrato, pérdida de empleo de los padres, etc. Y además hay que tener en cuenta los antecedentes psicológicos previos de los padres y de los propios chicos, que muchos de estos se han exacerbado con el confinamiento. Y todo este estrés que experimentan los adultos a veces se refleja en los adolescentes y en los menores a la hora de manejar las emociones y reaccionar ante situaciones estresantes. Cuando se hizo un estudio que luego os comentaré sobre el impacto del COVID, un 85% de las familias verbalizaron cambios en el estado emocional de sus hijos y muchos comentaron cómo el COVID había empeorado los trastornos mentales preexistentes y habían aparecido nuevos. Y otro tema que yo también quiero sacar dentro de este mesosistema sería el sistema de la comunicación, ¿no? Cómo la cobertura mediática que hemos tenido en este tiempo ha sido un arma de doble filo. Por una parte nos mantenía informados, pero por otra parte se producían una sobrecarga de información
que era mayor que el propio virus, creando un estado de pánico generalizado. Y allí hemos tenido que aprender, y de hecho hasta dar consejos de cómo poder un poco manejar toda esa presión de información que venía. Yo os voy a poner aquí una encuesta que se realizó o que contestó 169 profesionales, psiquiatras y psicólogos de toda España que trabajaban en la edad infanto-juvenil y que se realizó a finales del 2020. Y os pongo cómo el grupo de edad más atendido por especialistas fue el grupo de edad de 13 a 18 años, después el de 7 a 12, que el nivel socioeconómico más atendido o que más solicitó ayuda fue el medio bajo, el bajo y después el medio alto, que el familiar con el que se mantenía el contacto era sobre todo con la madre, por lo cual siempre hay un sesgo a la hora de la implicación de los cuidados de los hijos, y que de los padres que refería que el 42% de los hijos habían empeorado su trastorno mental previo. El 23,1% estaban igual, el 26,2% ya los presentaba antes de empezar el confinamiento, y solo un 8,9% habían presentado, habían sido trastornos nuevos. Y también os pongo aquí un poco la patología que se atendió con mayor prevalencia: los trastornos del desarrollo, sobre todo TEA, los trastornos de conducta, los trastornos de tipo ansioso y los trastornos de conducta alimentaria. Serían los cuatro bloques, también problemas en relación con los padres, trastornos de personalidad, cuadros depresivos, sí que hubo la mitad, pero no tan intensos como los trastornos ansiosos. Muy importante, todos los datos de este estudio que se observó que va a tener relación como factores de riesgo la precariedad de los recursos materiales y de las funciones parentales, problemas a nivel de la vivienda, de las personas que conviven, la calidad de los domicilios, tensiones entre padres e hijos, la falta de recursos tecnológicos para llevar a cabo la escolaridad digital, la falta de recursos educativos, la dificultad de los padres para comprender la vida emocional de los menores y entender que esas manifestaciones conductuales constituían modos de adaptación a la situación que estaban viviendo, cuando había los estilos educativos disfuncionales, situaciones de riesgo como podían ser familias monoparentales, padres con trastorno mental, violencia intrafamiliar y también aquellas familias que habían perdido directamente a familiares. Y algo que es muy importante son los factores de protección y adaptación, que van a ser muy importantes a la hora de pensar luego en cómo abordar y cómo tratar, ¿no? Los factores serían la buena relación padres e hijos, sistemas de apego positivos, contacto online con amigos, tener espacios de privacidad, poder tener espacios de ocio, buenas condiciones de vida, que las familias se pudieran organizar para también estar al cuidado de los adolescentes y compartir con ellos espacios lúdicos, que hubiera otros familiares o hermanos de una edad parecida para compartir y sobre todo cuando había una flexibilidad en todo el tema académico. Y con esto llegamos al otro punto, que es el abordaje, ¿no? Yo ya sé que poner es decir que el abordaje nos ha dado una oportunidad, pero una oportunidad a los profesionales para un poco ver y observar dónde se ha desarrollado la resiliencia, también para la creatividad y adaptabilidad de los adolescentes y para crear también un sentimiento de comunidad que aumente un poco el valor de lo social. Aquí en la diapositiva no veis el cuadradito superior derecho, pero que tiene que ver un poco, y lo voy poniendo continuamente porque el abordaje, y como refiero en esta diapositiva,
es un abordaje de todos. Todos somos agentes terapéuticos, la sociedad, los profesionales y, como veréis aquí, que no, bueno, veis todos, la familia, la escuela, los servicios sociales, los sistemas políticos, etcétera, ¿no? Y como decía este hombre, Frederick Douglass, es mucho más fácil construir niños sanos que reparar hombres rotos. Por lo tanto, ¿qué va a ser más importante? Va a ser más importante la prevención, que es el tratamiento más eficaz. Y yo os ponía esta diapositiva donde yo os preguntaría, si por este acantilado 20% de las personas que se asoman se caen, ¿qué sería mejor? ¿Construir los mejores hospitales para intentar que cuando se caigan estas personas podamos recuperarlas, o una cosa tan sencilla como poner una cerca, ¿no? Pues quizás en esto también es lo que tenemos que pensar en salud mental. Quizás nuestro pilar suficiente es trabajar en esto, en todo este decálogo que os lo dejaré y no iré para poder agilizarme, pero va a ser muy importante en enseñar cómo hacer red, cómo acompañarlos, cómo pedir ayuda, cómo promover una vida sana, cómo gestionar los TIC. Os lo dejo más adelante para que podáis leerlo con más lentitud. Y que va a ser muy importante empezar a buscar, porque se habla de la salud mental, pero la salud mental la elaboramos todos, igual que la salud física. Y la vamos a elaborar desde intervenciones de apoyo comunitario, creando redes sociales y comunitarias para esas familias, como antes decía Eva, desfavorecidas. Dotar de recursos valiosos para trabajar los asuntos familiares, proporcionar actividades que hacer, ¿no? Asegurando pues, lo básico para vivir. También trabajar la conexión social de esas familias, de estos menores, y sobre todo trabajar en coordinación e integración. ¿Para qué? Primero, para que nuestros trabajos sean complementarias, que podamos aunar nuestras fuerzas y que no nos dupliquemos. Y en esto va a tener un gran papel fundamental la escuela, puesto que la escuela no es solo el papel de lo académico, es el papel de lo social, ¿no? Y desde la escuela se ha aprendido mucho en el año 2009, coincidiendo con la gripe A, en donde se crearon muchísimas estructuras, estrategias para poder luchar contra o para ayudar a los jóvenes, y para eso se trabajó mucho escuela y salud mental, dando apoyo social a los estudiantes y al personal educativo, haciendo coordinaciones entre los diferentes profesionales, haciendo experiencias terapéuticas entre chicos que habían pasado traumas con otros chicos, donde pudieran compartir experiencias y dar una voz a lo que estaban pasando, haciendo intervenciones grupales entre los menores que se basaran en la escucha y en compartir experiencia. También la escuela permite identificar y atender a los grupos vulnerables y también de poder identificar a aquellos que se van a desconectar del sistema escolar. También va a ayudar a hacer frente al estigma y movilizar recursos. También promover y facilitar el aprendizaje entre pares, etcétera, generar debates de grupo. Pongo muchas experiencias, que todas estas fueron conclusiones de lo que os digo del trabajo cuando la gripe A. También la salud, como no, una salud que empiece desde las atenciones básicas, que empiece con intervenciones psicoeducativas breves o de apoyo, en donde si aquello se exacerba, aumenta, se cronifica, puedan ya pasar a sistemas ya más específicos como son los centros de salud mental. Y aquí luego es cuando os explico un poco el sistema que tenemos en Girona, veréis que serían esos psicólogos de primaria que son capaces de ayudar, de supervisar a todos los agentes de la atención primaria.
Y por último, perdonar que vaya tan rápido, pero no sé, era una manera de poder un poco ajustarme. Os quería enseñar cuál es el sistema de salud mental de aquí, de las comarcas del Gironès y del Pla de l'Estany. Yo sí que os tengo que decir que yo soy cap de servei, dentro de poco hará 2 años, con lo cual se estaban realizando cambios que durante la pandemia pues han tenido que estar un poco en stand-by y que nos hemos tenido que adaptar, como todos nos ha pasado, a la complejidad, ¿eh? Pero sí que comentaros que tenemos psicólogos en las áreas básicas de salud, los ABS, y que estos psicólogos están en contacto directo con los EAP de los institutos, pero también con los profesionales de la atención primaria, que nosotros los compartimos con adultos y que os tengo que decir que están desbordados porque no dan salida a todas las derivaciones que están ocurriendo. Luego tenemos en el Centro de Salud Mental Infanto-Juvenil, que yo os voy poniendo como, además de la atención que tenemos dentro del CESMI, profesionales salen a diferentes aspectos de la comunidad, a centros educativos como es el AIS, la Escuela de Educación Especial. También hay otro profesional que va a un CREI de Bienestar Social, otro que va a un centro de justicia, y luego ya lo que os comentaba, hemos intentado hacer equipos por cada sector con el fin de que fuera más fácil hacer toda una coordinación con los diferentes sectores. Cuando la patología del menor no es subsidiaria de un tratamiento a nivel del CESMI, está el Hospital de Día Infanto-Juvenil y desde hace muy poquito una unidad de trastornos de conducta alimentaria que se ha tenido que abrir hace un mes por la gran presión de nuevos casos que se han registrado en esta patología. Y por último tenemos la unidad de ingreso de psiquiatría infantil o URPI que está en el Hospital Santa Caterina para abordar un poco pues, los casos que necesitan una hospitalización, pero siempre una hospitalización aguda. Y por último, ya volver a uno de los primeros comentarios, que la época de la adolescencia puede marcar la vida entre toda una vida exitosa o una diferencia entre una vida exitosa o toda una vida de fracaso, y que aquí están todos, toda la comunidad, la que podemos hacer para poder un poco hacer que sea lo más exitosa posible. Y muchas gracias a todos. Gràcies, Cristina, l'esforç de síntesi i que ens has compartit molta, molta informació. Com dèiem abans, la ponència la tindreu, estarà disponible en l'enregistrament i la podreu mirar amb una mica més de temps i de calma. Ara, doncs, és el torn de la Clara Ribatallada. Ella treballa a l'Oficina Jove de la Selva i és membre de la taula de referents de salut jove de les comarques gironines. I ella ens compartirà això, doncs, la seva mirada com a tècnica de joventut i què s'han trobat en aquesta crisi provocada per la pandèmia, quines respostes s'han pogut donar i ens compartirà alguna de les experiències que han viscut. Endavant, Clara, tens els teus 20 minutets i després podrem obrir una mica de torn per si hi ha comentaris o preguntes. Endavant, Clara, gràcies. Moltes gràcies, Èlia, i gràcies a tots i totes els que estigueu a l'altra banda. En primer lloc, comentar-vos que des de l'Oficina Jove de la Selva venim detectant un deteriorament en els últims mesos de la salut mental de les persones joves amb qui treballem i que aquesta informació una mica l'hem recollit a través del contacte directe amb les persones joves, també a través de les seves famílies i a través de professionals amb qui estem en contacte a través de taules o coordinacions o espais de treball compartits, bé siguin professionals de centres educatius, de serveis socials, de salut, de cossos policials, de joventut, evidentment, tècnics i tècniques i dinamitzadors i dinamitzadores juvenils, i que en el marc de la taula de referents de salut jove de les comarques gironines, en la qual formo part, l'hem compartit, no?, a nivell de província de Girona, i és una impressió doncs, bastant consensuada i compartida. Per tant, jo us parlaré més des de la meva percepció directa de la comarca de la Selva,
però en bona part, almenys pel que hem anat compartint fins ara, és extrapolable a altres territoris. I bàsicament, crec que el que és important que ens fixem és que la crisi de la Covid ha tingut un doble impacte, no?, en la vida de les persones joves. Per un costat, ha augmentat la vulnerabilitat de la població jove i la complexitat de les situacions que viuen, sigui amb els exemples que han anat sortint, que comentava l'Eva Pedrosa de l'estudi que han fet, no?, temes com augment dels estats d'angoixa, augment de consums problemàtics, problemes d'ocupació, etc. Però alhora ha tingut un altre efecte que és en retallada de serveis, no?, en el sentit que alguns serveis s'han aturat durant el confinament primer domiciliar, doncs majoritàriament, tots els serveis dedicats a joventut, excepte alguns residencials i alguns de puntuals. I, per exemple, programes com Salut i Escola, no?, que donava aquest servei d'atenció d'infermeria en els instituts i que era un puntal, no?, en temes de salut mental per a la població juvenil, o equipaments juvenils diversos, com espais joves, casals joves, han estat durant molt de temps tancats i sense funcionar, i alguns fins i tot continuen sense funcionar ara, amb la qual cosa, doncs, hi ha aquesta doble realitat, no?, per una banda un agreujament de la situació i per una banda, per l'altra banda, encara menys recursos dels que habitualment hi ha. Davant de tot això, doncs, hi ha el panorama que ara ens trobem, i a mi m'agradaria, doncs, una mica poder posar-hi també la veu de les persones joves. A la comarca de la Selva hem fet diverses iniciatives de recollir testimonis de persones joves a través de vídeo. Hi ha una experiència que es diu Covid-QR a Santa Coloma de Farners, una altra a Hostalric que es diu Converses, i ara jo us passaré un fragment de vídeo petit d'una altra experiència que es diu Mirades al 2020, que és del poble de Bonmatí, per si algú no coneix, és un poble petit de la zona del Ter Brugent, Sant Julià de Llor i Bonmatí. I en aquest vídeo, doncs, recollim, doncs, el testimoni de joves diversos de diferents edats, des de primera adolescència fins a, o sigui, des dels 12 fins als 20 i escaig. I m'agradaria partir d'aquí per escoltar la seva veu directament i a partir d'aquí poder anar una mica desgranant aquestes conseqüències. O sigui que, si me'n surto, vaig a compartir pantalla i us passo res. No us el passaré sencer perquè no tenim molt de temps i llavors us passaré 4 minutets d'aquest vídeo, si m'ho permeteu. No els hi vull passar, sí, que fes el coronavirus, no els hi voldria passar. M'ha afectat personalment perquè, clar, vaig acabar d'estudiar, no? et vols incorporar al món laboral i està tot parat. I, clar, és complicat. Però, bueno, al cap i a la fi, doncs, t'acabes espavilant, no?, i acabes buscant altres solucions. L'únic que sí, que m'agradaria poder quedar més amb les meves amigues. Que amb això del toque de queda, doncs, quan vaig amb els amics, haig de plegar molt aviat perquè, si no, arribo a casa molt tard i si me veuen, me ficaran una multa. Sobretot en el tema de fer classes online, és una, o sigui, les odio profundament. Lògicament, trobava a faltar molt la família, amics, parella, però en petites dosis o fent videoconferències i tot el que es pogués, intentava igualment estar en contacte. I podríem dir que ara és per mi el moment més difícil, en el sentit que has d'intentar tenir la teva vida que tenies abans de la Covid, però amb uns límits, amb unes limitacions, i això és el que m'està costant més. Vaig poder distreure molt bé perquè tinc bosc i un jardí molt gran, i no he passat malament la pandèmia, però sí que no he pogut seguir bé el curs i això és el que m'ha preocupat. A mi no m'ha afectat gran cosa perquè jo sóc una persona que m'agrada estar a casa. La pandèmia només m'ha afectat en una cosa. Havia de fer unes pràctiques d'un grau mitjà que tenia pendent de fer i no les he pogut començar. Vull dir, he intentat dues vegades començar-les i el Covid ho ha frenat. M'ha agradat molt estar en quarantena perquè feia moltes coses, però a la vegada no, perquè me va resultar molt cansant. El tema esport, que no podíem fer res, o sigui, no ens han deixat, i que personalment també
veure família, veure'ls amic... Pues mira, vaig passar molt de temps amb la meva filla. El que passa que també, siguent una nena petita, és difícil perquè, clar, no poder sortir al carrer, tot això... Notava de cada dia anàvem a fer un passeig i de cop no sortíem enlloc. Però tot i així ens va ajuntar més també com a família, tota la família. Perquè ens va tallar molt la llibertat de sortir amb els amics i de poder fer moltes coses. I doncs que és una pena que no puguem sortir un dissabte a sopar o anar a un concert un divendres o qualsevol cosa d'aquestes. Home, d'aquí 5 anys m'agradaria recordar que aquest va ser l'any que vam obrir la productora i espero que hagi triomfat. Doncs m'agradaria recordar els moments en família. Els llaços familiars es van estrenyir més i doncs la veritat que van ser uns temps agradables. Que vaig entrar a l'institut amb una forma diferent, fer noves amistats. Mira, l'any 2020 va ser una pandèmia, que això és històric, però tampoc m'ho vaig passar tan malament. Vull dir, igual, un any igual que els altres. Doncs que és l'any on he fet els 18 anys, que he començat la universitat, que vam treure un disc. Doncs m'agradaria recordar que dintre de tota la situació complexa i tot que hem viscut, que ho hem pogut superar bé. És que també he après a estar molt de temps sola i a no dependre d'altra gent per ser feliç o per aprendre a fer coses. Que vam començar a primera ESO molt diferent. L'any més trist que hi ha hagut. Va ser l'any de la pandèmia i jo el recordaré com un any doncs, complicat, però que vam saber sortir-nos. Recordaré els temps en família quan estàvem en el tema de la pandèmia. Farà recordar quan arribi on vull arribar a aquesta vida i tothom té objectius, doncs em farà recordar que serà com el punt d'inici, el punt on va començar tot i vaig començar a dirigir la vida perquè va ser el moment que va costar més i intentant caminar. Me'n recordaria... Vale, doncs passo només aquest trosset perquè com que no tenim molt de temps tampoc no voldria allargar-me més. Però vaja, amb aquest fragment no, surt, com heu vist, bastanta diversitat de persones joves que ens aporten des de la dificultat d'incorporar-se en el món laboral havent acabat els estudis per aquesta situació no, de la pandèmia. Tot el que els ha comportat no poder socialitzar i veure d'alguna manera com s'interrompien les seves relacions d'amistat i entre iguals, que és una cosa molt important en aquesta edat. Les dificultats d'estudiar a distància, no? No poder realitzar pràctiques, la dificultat de seguir el curs a través de classes online, i això és una cosa que estem veient, no? Per exemple, en aquest final de curs on ens estem adonant que hi ha més casos d'abandonament d'estudis postobligatoris, no? Pel fet de que durant aquest curs han hagut de combinar la presencialitat amb formes d'estudi virtual i també doncs, altres tipus d'estudi més d'inserció laboral o de formació professionalitzadora que normalment van adreçats a joves amb menys recursos tant tècnics com d'habilitats personals per autogestionar-se, doncs, que aquestes formacions que ara s'han pogut proposar només en format, majoritàriament en format online, no estan cobrint les necessitats d'aquestes persones joves. També hi ha una noia no, que parla de la parella i això és una altra cosa que per mi se n'ha parlat poc, però que realment tota la situació del confinament i de les mesures restrictives ha suposat un greuge molt gran per les parelles no convivents i ens dona molt aquesta sensació de que les mesures s'han pres des de l'absoluta autocràcia pensant en un model tradicional de família o de parella convivent que exclou moltes altres formes de relacionar-se sexoafectivament, que no és un tema exclusiu de joventut, però sí que és cert que durant les etapes de la joventut doncs, possiblement és més freqüent que en altres etapes de l'adultesa i que d'alguna manera tot és un element més que ve a penalitzar les dissidències sexoafectives que ja de per si doncs, són molt penalitzades. No?
Per exemple, Brigitte Vassallo, no, deia com aquesta idea que amb el confinament domiciliar es reforçava la concepció de la família com a lloc de protecció, com a lloc socialment sa i desitjable, no? I llavors tot el que queda al marge d'aquest model de família d'alguna manera queda penalitzat. Llavors també s'esmenten en aquest fragment de vídeo les diferències segons les característiques del domicili, no? Que és un exemple claríssim de les desigualtats socials i de com això, no, ha generat una incidència diferent en les persones segons la situació social, domiciliar, econòmica, de classe en la qual viuen. També surten reflexades, no, la situació de pares, mares, joves amb fills, que també a vegades quan parlem en joventut pensem més en joves que no tenen responsabilitats ni càrregues familiars i doncs també hi ha molts joves que han patit les conseqüències d'aquesta situació com a mares i pares. I s'esmenta també, no, tot el tema de l'esport, de l'oci, de la cultura, totes aquestes restriccions, no, que han fet que aquestes activitats que tenien un pes fonamental en la vida d'aquestes persones joves s'hagin vist limitades o directament prohibides. I això, per mi, és com un dels elements claus perquè suposa una pèrdua d'actius de benestar molt important per les persones joves. També hi ha un moment, una noia, no, que expressa ara per mi és el moment més difícil. Aquest vídeo es va fer a l'acabar el 2020 i era com un vídeo de valoració de l'any. Per tant, ja no estàvem en la situació de primera onada, segona onada, però sí que estàvem en un moment en què, del qual ara tot just estem sortint, no, en què hi havia unes mesures molt, molt restrictives, però aparentment amb altres coses, no, es podia com fer vida normal. I aquesta situació és de les, o sigui, ha sigut dels moments on potser ha sortit més malestar a nivell de salut mental per part de les persones joves, perquè diguem que el primer confinament tenia una situació d'excepcionalitat en el qual un posava en joc tots els seus recursos pensant que era una cosa molt temporal i molt excepcional, però que ara, que hi ha certa normalitat però moltes limitacions, es feia més difícil de portar per moltes persones joves. I també, finalment, volia destacar un altre punt del vídeo, no? Un noi que sortien, que ha fet 18 anys el 2020, en aquest moment del vídeo no ho diu, però en un altre moment sí que diu, però no ho he pogut celebrar. I aquest també és per mi un tema important, en el sentit que en aquesta situació excepcional hi ha hagut una pèrdua important de rituals i això en l'adolescència i la joventut té un pes fonamental. És una cosa que no és exclusiva de la joventut, o sigui, evidentment ha afectat a tota la població, però sí que en l'adolescència i joventut, que és un moment de moltes transicions, els rituals, per tant, tenen un pes especial perquè tenen aquesta funció d'integrar els canvis interns i el fet de no poder acomplir-los de la manera que estàvem acostumats o que un hauria desitjat, ha fet com que hi hagin molts processos de canvi que s'ha dificultat que es puguin integrar i que es puguin d'alguna manera donar sentit i orientar cap a la transformació interna, no? Tant doncs, moments això, no? D'entrar a la majoria d'edat com tancaments de cicles, per exemple, les persones joves, no? Que el vídeo també sortien algunes persones que havien començat primer d'ESO, altres persones que han acabat ESO i anaven a començar doncs, un cicle o un batxillerat, altres persones que acabaven cicles batxillerats i anaven a començar a la universitat. Tots aquests canvis s'han fet d'una manera doncs, amb molta pèrdua perquè no s'ha pogut tancar l'etapa prèvia. O sigui, al final del curs, del curs passat, no, no es va poder tancar d'una manera doncs, que facilités aquestes transicions. Llavors, dit tot això, un altre tema que no surt al vídeo però que sí que volia apuntar perquè és dels que més estem observant
l'equip de l'Oficina Jove i que estem compartint precisament amb referents de Salut Jove de les comarques gironines i l'hem determinat com la nostra principal línia d'actuació per aquest any, és el tema de les addiccions i els consums problemàtics, tant de substàncies tòxiques com sense substàncies, és a dir, pantalles, jocs en línia, etc. Perquè és un dels indicadors que més ens està alarmant ara, que més hem notat aquest augment i que més ens preocupa. I en aquest sentit, hi ha una relació molt directa, no?, entre aquest augment de consums i l'estat de salut general de la població jove. Perquè, és a dir, com que aquest malestar del qual parlàvem ara en salut mental pot anar molt vinculat en el tema dels consums, sigui com a causa o com a conseqüència, val? Perquè tant els consums problemàtics tenen conseqüències en salut mental com la salut mental pot desembocar, o sigui, alguns problemes de salut mental poden desembocar en consums. Una entitat amb qui nosaltres treballem molt a la comarca de la Selva en aquest tema concret, que és GAS, que està especialitzada en drogodependències i és l'encarregada del pla de prevenció en matèries de consums i addiccions de diversos municipis de la comarca, té dades, no?, que porten aquest augment dels consums durant el confinament i ells relacionen molt això també amb la cultura de la por que s'ha transmès des dels mitjans de comunicació i en general des de els estaments polítics i mediàtics en aquesta situació, no? D'alguna manera, l'angoixa és present en els consums de drogues, ja sigui com a causa, com a efecte o com a medi. I aquesta relació, no?, entre l'angoixa i l'estrès i el consum és una cosa, doncs, que està molt, molt documentada i que és molt significativa. Llavors, en aquest sentit, a mi em sembla com molt paradigmàtic, no?, observar com les mesures que s'han imposat en aquesta situació de la Covid afecten, no?, en aquest augment dels consums. Fa bastants anys fa molts anys es va fer un estudi amb rates per veure com els mecanismes de l'addicció, no? I era un estudi amb una substància concreta, que és la morfina, i doncs posaven rates aïllades en una caixa, una gàbia individual, i si els donava l'opció de beure aigua o de beure un líquid que contenia morfina, i s'observava que les rates, doncs, tenien una tendència a l'addicció a la morfina fins que acabaven morint, no? I això va crear tota una sèrie de teories sobre l'addicció a les substàncies tòxiques i d'aquí tots aquests missatges, no?, de la droga mata i com aquesta idea de que la droga segresta el cervell humà per, d'alguna manera, arribar a aquests límits, no?, d'autodestrucció. Després hi va haver un doctor que es deia Bruce Alexander que va entendre que el que passava en aquell experiment és que les rates, que són animals gregaris, estaven aïllades i que estaven en una situació, doncs, de no normalitat, no? I d'alguna manera va proposar un experiment similar, però construint el que van anomenar un rat park, que era, doncs, un parc per rates amb molts estímuls, amb altres rates, amb jocs, amb llocs on amagar-se, amb estímuls diversos, no? I en aquest experiment els resultats eren molt diferents, no? I fins i tot rates que havien estat addictes en aïllament, quan les retornaven a la gàbia de rat park, allà deixaven de ser addictes, no? I d'alguna manera, amb tota la prudència en extrapolar, doncs, els estudis amb animals a humans, però sí que una mica el que observem ara és que ha passat una cosa molt similar, no? I que persones joves que tenien, doncs, la seva vida en el seu entorn amb una sèrie d'actius de benestar que podien ser, doncs, pràctiques esportives, contacte amb altres iguals, qualsevol cosa que en ells, no?, els aportés, no?, aquest benestar a nivell emocional i mental, d'alguna manera, doncs, amb les mesures davant la Covid,
no? S'han vist en situació d'aïllament social, de manca de mobilitat, de supressió d'opcions de lleure i de cultura, de reducció de possibilitat de fer activitats, siguin extraescolars, esportives, en alguns casos amb educació a distància, i d'alguna manera, no? S'han vist abocats en aquesta situació de trobar-se doncs, sols i aïllats en un lloc amb molt pocs estímuls, i això doncs, va molt vinculat, no? En algunes conseqüències com aquesta del consum, de l'augment de consums. No? En quant a experiències de resposta, bueno, algunes, no? Aquests, per exemple, aquests vídeos que hem anat fent, no? Sobretot per nosaltres era important donar espais d'escolta a les persones joves perquè poguessin expressar-se. Per exemple, s'han fet espais de trobada virtuals, hi ha un projecte que es deia Parlem del Moment, atenció individual, telemàtica també, tallers en grup, molt de contacte, però sempre des d'aquesta situació en què ens trobàvem, que una mica havíem d'anar buscant l'equilibri entre trobar noves formes d'acompanyar les persones joves i de continuar donant suport en els moments en què les mesures no possibilitaven fer-ho de manera presencial i, per altra banda, doncs, no sumar tota aquesta tendència o no sumar en excés aquesta tendència d'abús de les pantalles. No? Llavors, una mica aquí entre l'aïllament i la hiperconnectivitat, no? Anàvem buscant la manera de continuar presents i de continuar al costat i al servei de les persones joves, però també mesurant, no? Aquestes noves realitats digitals. I banda d'això, doncs, us compartiré, si voleu, un estudi, un informe que vam fer a partir d'un qüestionari online per, dirigit a persones joves també sobre com estaven vivint la situació de confinament. I us compartiré també aquestes diferents experiències en vídeo. I res, només com per acabar, tornar en el vídeo que us he compartit i m'agrada, us he deixat 4 minuts perquè al final, no, sortia un noi quan li demanaven com recordaria aquest 2020, no? Ell deia com el punt d'inici, no? Com el punt on va començar tot. I per mi doncs, això és com un missatge molt d'esperança i penso que també és una cosa que ens podem aplicar les professionals que treballem amb persones joves perquè, d'alguna manera, aquesta aturada forçosa que ha significat, no? Aquesta situació de la Covid-19, sigui un moment de revisió com aquest punt d'inici, no? Que deia aquest noi, aquest punt on tot va començar i que a partir d'aquí doncs, puguem plantejar-nos com acompanyem les persones joves, quins projectes podem fer, com ens podem posar al seu servei i al seu costat i d'alguna manera totes les persones que tenim responsabilitat, no? des de responsabilitat pública o perquè simplement treballem a l'àmbit social, doncs podem agafar-nos això com un punt zero i a partir d'aquí doncs, poder fer una tasca que ajudi aquestes persones. Doncs moltes gràcies, Clara. Gràcies a totes tres per les vostres intervencions. Crec que no, entre les tres mirades hem fet una descripció molt bastant detallada i bastant profunditat de la situació dels joves. Ara és el moment de, si algú vol fer alguna pregunta o comentari, ens ho pot adreçar pel xat o també podem obrir micros i que comparteixi això, comentaris, preguntes o alguna experiència des d'algun dels àmbits dels professionals que esteu aquí. Mentre la gent s'anima a fer alguna pregunta, jo us voldria traslladar les que hem anat rebent per inscripció. Hi ha un bloc de 3 o 4 preguntes de diferents professionals, tant la majoria tècnics de joventut que estan en diferents serveis d'atenció a joves, no? I que es pregunten, no? Traslladen una mica aquesta inquietud que tenen des d'aquest tipus de serveis, què poden fer, no? Quines actuacions poden tirar endavant per donar resposta a aquest malestar dels joves que ells detecten quan, per exemple, una persona comentava això, quan saben que hi ha una llista d'espera, no? De quan vols intentar derivar als joves en un servei més especialitzat. No? Quines eines podrien ells tirar endavant des dels seus espais d'atenció als joves
per mitigar, no?, aquest patiment dels joves. No sé si Cristina o Clara, tu mateixa, voleu comentar una mica què seria adequat per poder donar resposta. Sí, hi havia com diverses preguntes, no?, la línia aquesta de com podem ajudar, no?, i per mi el que és més bàsic és que puguem atendre la individualitat sense obviar les violències estructurals que d'alguna manera provoquen i perpetuen el malestar, no?, perquè a vegades ens fixem en l'atenció individual d'aquell cas que ens preocupa i està molt bé perquè li hem de donar resposta, però d'alguna manera que això no ens faci perdre de vista d'on ve aquest malestar, no? Perquè d'alguna manera hauríem de tendir, penso, a treballar de forma col·lectiva el malestar que vivim de manera individual. Com anem aquesta idea de fixar-nos en la multicausalitat i la interseccionalitat de l'origen del malestar i desindividualitzar-lo. Potser polititzar-lo, si voleu, no? Com revertir la individualització de problemes que, de fet, tenen el seu origen i manteniment en allò social i en allò estructural. Sí, mira, jo quizás, des del tema más de los centros de salud mental, yo primero pienso que hay que entender y comprender el malestar, ¿no? Es decir, con la crisis que hemos vivido todos, nadie ha salido indemne. Todo el mundo ha sufrido, ¿eh?, de muchas formas diferentes. Y entonces hay que distinguir lo que es una respuesta adaptativa, que sí que nos afecta a nuestra salud global, tanto física como mental, pero primero diferenciarlo que no sea un trastorno. No lo digo porque os tengo que comentar que ha habido tantísimas derivaciones para atender. Es como si un niño deja de comer, ¿no?, y lo que hacen es enviarle al endocrino pediátrico. Antes del endocrino pediátrico habrá que hacer muchas intervenciones por el camino, porque muchas veces ponemos el ojo en el adolescente y no, si os acordáis del esquema del mesosistema, exosistema, primero valorar qué está pasando, dar voz y comprender que el adolescente sepa que le escuchamos, pero también darle el sentido de que eso que ocurre es dentro de la normalidad, de lo esperado, y favorecer espacios. Si pensamos, el adolescente no quiere ir, bueno, excepto un determinado a mejor grupo, no quiere ir a consulta, son los padres los que piden ayuda, pero el adolescente es mucho más sensible a intervenciones que se hagan con nuestros adolescentes y con personas fuera de los contextos más clínicos. Y yo pienso que quizás es ahí donde tenemos que pensar y crear ese sistema de atenderlos. Luego está cuando ya es la patología clara, y pienso que esa patología clara ya tiene que ir a salud mental. Y yo os digo una cosa, porque yo leí una de las preguntas, nosotros en el Gironès, desde que el pediatra emite la visita hasta que los vemos, no pasa más de 20 días. Si consideramos que es salud mental. Lo digo porque ha sido uno de los grandes esfuerzos de hacer todo un cambio para que cuando detectásemos patología la viéramos en 20 días, bueno, quizás con la crisis un poco más, pero cuando hubiera una patología claramente, para eso están esos psicólogos de primaria, pero no para atenderlos desde primaria, sino para generar esas charchas con todos los otros recursos. Y yo pienso que ese es el gran reto que nos ha cogido a todos con las raíces, pero sin estar todavía toda la planta realizada. Gràcies. També hi havia una pregunta que apuntava al factor del gènere, no? Que de fet, crec que ha sigut l'Eva quan ha fet un repàs una mica de dades, doncs, que han diferenciat en l'estudi respostes d'homes i dones i quedava constància, no?, que hi havia més incidència en les dones, no?, i que sobretot les situacions d'ansietat, no?, s'han disparat de manera bastant significativa. Si voleu comentar una mica més detalladament. Mira, yo aquí os puedo comentar donde hemos observado un aumento de patología extraordinario ha sido en los trastornos en mujeres en trastornos de conducta alimentaria. Se ha dado un nivel muy alto, pero muy alto, hasta el punto que se creó una necesidad de crear una unidad, que os tengo que decir que es
general a toda Cataluña. Estamos en muchas reuniones donde el desbordamiento en trastornos de conducta alimentaria ha sido muy generalizado. Después, por ejemplo, claro, en todas las descompensaciones de lo que ya son patologías, el trastorno del espectro autista es más prevalente en hombres, por lo tanto fue más en hombres, y los trastornos de conducta fueron más también en hombres. Por lo tanto, yo pienso que, y los trastornos de ansiedad han sido, no hay una gran diferencia por sexo, ¿eh? Yo pienso que las autolesiones como manejo de la ansiedad y los trastornos de conducta se han visto en chicas, esto sí, pero por otra banda tenemos los otros trastornos en hombres, ¿eh? Molt bé, gràcies. Hi havia també una pregunta en el chat sobre això, la patologia que heu vist que s'incrementava més, i pel que comentaves, no, Cristina, serien aquests trastorns de conducta alimentària que, no, han forçat aquest nou servei, diguéssim, especialitzat per poder donar una mica més de resposta més especialitzada. I entenc que, parlant d'aquests trastorns, entenc que molts serien ja una base que ja preexistent, no? Que dèieu... Sí, bueno, os pasé todo muy rápido, pero muchos eran trastornos preexistentes que empeoraron. De hecho, la mayoría en la gráfica os ponía que la mayoría de los trastornos empeoraron. De hecho, a todos los pacientes que nosotros teníamos en el CESMI, nosotros nunca cerramos, estuvimos abiertos todo el momento de la crisis. Algunos atendieron físicamente, otros telemáticamente. Y esto, que además es común para todos, sí que nos dimos cuenta que en los trastornos de conducta el tratamiento, el trabajo telemático no ayudó, ¿no? Y eso que se hizo seguimiento. Por lo tanto, así como hay otras patologías que sí que fueron sensibles y que algunas mejoraron, hasta un 30 y pico % mejoraron, los trastornos de conducta alimentaria fueron los que más se descompensaron. Molt bé, de moment no hi ha més comentaris. Si voleu afegir alguna cosa que us hagi quedat... Sí, mira, Elia, yo puedo comentar, porque sí que vi preguntas sobre las autolesiones, ¿eh? Sí, y lo comento porque las autolesiones, y como es de lo más lógico, asustan muchísimo, asustan a todos, a los padres, a los educadores, menos a las chicas que lo practican, digo chicas porque son más frecuentes, y que es muy importante porque muchas veces las familias tienden a asociar autolesión y suicidio, y la autolesión no es un suicidio, es un manejo de su ansiedad o de su malestar con conductas inadecuadas, que ellas saben hasta qué punto pueden hacerlos, y claro que nos asustan y no son para nada positivas, pero que no son suicidios. El suicidio es otra cosa. Muchas veces tenemos que calmar a los padres diciendo, es que esto es un manejo, tendremos que buscar dónde aparece la ansiedad y ayudarlas a encontrar situaciones nuevas. Y que ahí toda la información que hay en internet ha sido pues un efecto muy negativo, porque ponían las mil y muchas maneras de manejar la ansiedad, no comiendo, controlando el cuerpo, haciéndose daño, y esta ha sido, igual que todo lo que fue internet ayudó a estar a los jóvenes conectados, no física, pero sí conectados, también hubo esa parte de riesgo que ha ayudado a aumentar esta prevalencia. Perfecte, Cristina. Doncs jo crec que podríem deixar-ho aquí, podríem estar parlant, no, molta estona, perquè ens ha sigut una mica un tastet dels problemes que ens poden venir a partir d'ara. Veig gent per aquí al xat que va dient que gràcies i que ja s'ha de desconnectar. Agrair un altre cop a l'Eva, a la Clara i a la Cristina. Està clar que aquests espais per poder, no, aturar-nos i pensar una mica entre tots i compartir aquestes visions, doncs ens poden ajudar. Jo crec que ens emportem amb la idea que dèiem de la prevenció i de la comunitat, no, com a dues coses importants per fer front a aquesta situació, i que les desigualtats, evidentment, no han desaparegut, sinó que s'han augmentat, i per tant també és un altre eix de treball que hem de treballar. Moltes gràcies. La sessió ha estat enregistrada, us farem arribar l'enllaç per poder recuperar-la i sobretot per poder mirar amb més calma les presentacions i els enllaços que ens compartien les tres ponents.
I res més, gràcies per la paciència i ens retrobem a la propera conferència. A reveure.